al llarg de l'any ens dediquem a intentar captar quins són aquests nichos de clients que ens poden interessar i treballem i dissenyem accions concretes per tal que el client pugui veure, sobretot, no haver-se d'imaginar un esdeveniment, sinó viure'l i el pugui veure reflexat en el propi espai. Busquem espais que ens inspirin. I en aquest cas, aquest espai, això realment ho fa des del moment en el que entres, no? Perquè reuneix un espai emblemàtic, un espai que està molt present a Barcelona, però que a vegades està una mica a l'ombra d'altres grans monuments, com pot ser un hospital Sant Pau, per exemple, en aquest cas, i que, a més, també té com un fil conductor molt interessant que et lliga a la història de la ciutat, l'arquitectura, el modernisme. Ha estat una experiència realment magnífica, crear sinergies, explorar nous territoris també, amb uns espais que realment són singulars i patrimonials i que a més donen molt de joc. És un actiu, penso que molt important per la ciutat de Barcelona i per Catalunya per poder desenvolupar qualsevol tipus d'esdeveniment. La universitat té un servei que dona resposta a les necessitats que tingui qualsevol element de la societat, des de persones a institucions, per poder donar d'una forma integrada qualsevol necessitat, des de temes de càtering, però també reunions de treball, congressos i qualsevol activitat necessària en uns espais molt especials, com serien els que tenim aquí, a Casa Convalescència, o els que tenim a la pròpia Universitat Autònoma en el campus de Via Serra.